esteu en un hort que no tingueu, no teniu res al voltant. Sol de bon matí i un bon dia per passar-lo a l'hort que es Biosfera té al centre del poble. En aquest curs de formació intensiva en autosuficiència, els seus participants van poder començar amb una classe teòrica i pràctica sobre com fer un petit hort per alimentar-nos, escollir aquells aliments més necessaris per a la nostra dieta i saber què plantar a la primavera i com podem fer-ho. De la mà de Jordi Bonet van poder imaginar-nos com seria el nostre hort perfecte. Les plantes aromàtiques són un element important per afavorir la nostra salut i fer-ho d'una manera autosuficient. Romaní, sàlvia, menta o tarongina són algunes de les plantes que no poden faltar al nostre hort. La Gemma Velasco va explicar les seves propietats i també va fer un pa cruixent d'espelta amb herbes de l'hort. A la tarda, cursos per elaborar formatge fresc i mató, per fer cerveses artesanes de tot tipus i productes per a la higiene personal, com ara desodorant o pasta de dents. Hem tocat 5 de les branques principals de Biosfera, les hem concentrat en un sol dia per poder que la gent s'iniciï en el món de l'autosuficiència i que després cadascú amb les seves inquietuds pugui aprendre i pugui profunditzar més enllà del que hem fet aquí. Aquest és l'objectiu de Biosfera, crear agents de canvi que mica en mica vagin transformant aquest món. M'ha agradat molt perquè m'he sentit molt acollida aquí a l'escola, l'ambient és superxulo, m'ha encantat veure l'hort que tenen i bueno, ha sigut com un tastet de diferents habilitats i hem après moltes coses i me'n vaig amb moltes ganes de provar a casa, experimentar, crear. Molts desconeixem tot el que és aquest món de l'autosuficiència i hem vingut amb les inquietuds de voler aprendre més i hem sortit amb un tastet de totes les coses que molts cops desconeixem, com és l'or, la cosmètica natural, coses artesanes com la cervesa, i ens ha permès com obrir un ventall de possibilitats a un nou món i a una nova manera de portar-nos coses a nosaltres, com és l'autosuficiència, cosa que en la societat on estem sempre depenem molt dels altres, i aquí hem après una mica a no dependre dels altres. Ara que em portareu tots, me'n toca cap a casa, eh? Això no sé si aguanta, eh? No. Això aquí no estem de menjar. Ara.